snow and I was told, but there was no one there to hold. Before I swore that I would be alone forevermore. While I get you now, flowers. A mi el que em preocupava era doncs, de canviar escola, que no coneixeria ningú. És un canvi important de tenir quasi no deures a tenir uns quants deures a la setmana, però semblava més difícil del que és. Els exàmens, ja que a la nostra escola no ens en posaven cap, llavors sempre a la classe dèiem «Uah, l'any que ve els exàmens, quina por!» Però al final he vingut aquí i no és res de la trama. Em preocupava no fer amics, les classes també, els exàmens, els deures, el meu... Tot això dels estudis em preocupava molt, ja perquè la meva escola no teníem deures, no teníem molts exàmens, llavors em preocupava molt això. El canvi era molt gran, jo m'esperava que fos, no sé, una gran cosa, un munt de deures i tot, no coneixia ningú profe, i em semblava un espai molt gran, que m'hi perdria i tot. I què tal? I sabent que anava sola aquí, pues, tenia por de no fer amics. Perquè, molts amics anaven a altres instituts i, hi havia poca gent del meu col·le que anava al Montserrat Roig, però també em preocupaven bastant els deures. Em preocupava que hi hagués molta feina, molts deures i que els profes siguessin com molt estrictes i molt seriosos, però no, la veritat és que estic molt bé, els profes són molt amables, tots. A mi tots els profes em van molt bé, m'agraden molt com expliquen i tot, i no és que posin gaires deures. Hi ha algun que més que d'altres, però molt bé tots. Ja bé, i t'ajuden molt a fer el trànsit, de canviar d'institut, ajudant a cada persona, i sí, jo crec que està bastant bé. Molt bé, són molt amables la majoria. Ens posen... els exàmens ens donen temps per pensar-nos-ho i al final és tot el tema que hem fet, els deures, és lo normal, està bé. Els profes són molt amables, alguns són molt exigents, però tots són molts bons profes, llavors és que... Jo els diria que és un molt bon institut, té unes instal·lacions molt xules, sobretot m'agraden molt els laboratoris i les sales de tecnologia, i això, que vinguin, perquè l'ambient és molt agradable, els profes són molt bons, com ja he dit abans, i tot és molt guai. Bueno, jo crec que l'institut està molt bé, no conec els altres, però tenint aquest com a opció és molt bo, i que... això que ha dit abans la Cira, que la gent pensi que potser no tots els seus amics van a l'institut que ha triat, però els instituts estan molt bé i jo crec que el Roig està bé. No, estic molt contenta en aquest institut. És molt bon institut i amics i professors, tot molt bé. M'he donat compte de que ha estat molt millor entrar aquí que no el que vaig posar a primera opció. M'agrada molt a l'institut, aprens molt, l'ambient és molt agradable i les instal·lacions també són molt xules. Que no dubtin, que vinguin al Roig, que això està genial.